Nosaltres partim assumint la qüestió de que la producció econòmica del nostre municipi en aproximadament un 80% es deu a tot el que són activitats turístiques o relacionades amb el turisme, o sigui, hostaleria, restauració, hotels, apartaments, comerç, etc. Entonces, nosaltres, i en aquest sentit és on jo he començat a treballar, portem un poquet en la regidoria, però volem millorar al màxim la nostra disposició en el que és l'usuari del producte turístic. O sigui, estem ampliant horaris d'oficina de turisme, estem intentant augmentar les nostres activitats, estem treballant per aplegar el més lluny possible millorant la nostra pàgina web, creant el nostre Facebook que no teníem, o sigui, apostant clarament per les noves tecnologies perquè clarament la gran majoria dels turistes acaben trobant el seu destí mitjançant aquestes noves tecnologies, però al mateix temps el que volem és treballar, i això és una cosa que estem ja començant a preparar, des de luego en relació també amb les associacions, totes les associacions turístiques, de promotors turístics, en millorar el nostre producte. O sigui, nosaltres tenim que treballar perquè el turista vinga, perquè la persona, per al nostre visitant, vinga a Dénia i perquè una volta així trobi els mitjans millors per a fidelitzar-lo. Estem treballant a nivell de medi ambient, a nivell de pla general treballarem en aquest sentit, favorint la creació d'hotels, d'hotels en encant, de producte terciari com deportiu, dotacional cultural, que oferir a les persones que vinguen i al mateix temps intentant qualificar al màxim les persones que aquí treballen per als turistes. I aquesta excel·lència al final acaba repercutint en què el destí Dénia tinga que aplegar aquesta excel·lència i en aquestes dues vies importants és en el que des de la regidoria anem a treballar.